Vale, ¿ya? Sí. Ya, ahí. Sí. Pues aquí, no, és el topo vermell. És més avançada aquesta ja. Xinxeta. Sí. Sorpresa, eh? Esteu conent? Saps per què? Perquè he tret el cor. $12.400. Xaval deu llegir els números al revés, a més. Què són? 12.400. Problemes. Són dos. 3 exercicis. Aquestes exercicis als arcs. 3 exercicis. Baixen a cada lloc. Ha fet 9. No? Va, i anava a fer 8. Pues el 16, el 6 segueix malament. Molt bé. Paul! Sí, ja et val també.